La fe en Jesucrist, com dir-ho, és la manera de viure, o sigui, intentes que la teva vida estigui enfocada en Crist. Llavors, tot allò que vas, aquest camí que vas fent durant tota la teva vida, que sigui cap a Crist. Intentes fer la voluntat de Crist a la teva vida, ho intentes, no sempre ho aconsegueixes perquè, clar, som pecadors i no ho aconseguim, però la fe és també aquesta fe que penses, bueno, el Senyor ho sap tot, ell sap com soc, ell m'ajuda, i caic, doncs em torno a aixecar i continuo, intento mirar cap a Crist. Això una mica seria de forma simple la fe en Jesucrist, mirar a ell durant cada moment del teu dia a dia, de la teva vida. Doncs intentant fer el que ell ens va ensenyant, ens ha anat ensenyant des de sempre, des que érem ben petits, amb els nostres pares, amb els catequistes, a l'escola, els nostres amics, perquè clar, els instruments que jo crec que el Senyor ha anat utilitzant són amics, et va posant durant la teva vida gent que no et deixa anar per un altre lloc. També hi ha gent que et fa anar per un altre lloc, però sempre jo crec que la Mare de Déu, Jesucrist, s'encarreguen de posar-te alguna persona al costat o algun instrument o algun mitjà perquè tu no te'n vaiguis, no?